que hem fet un pla de mobilitat a partir de l'experiència nostra, que volíem tirar-ho pel nostre cantó, perquè volíem fer un pla de mobilitat que fos adient al poble, i vam veure que era més important encarregar-ho amb una empresa especialista en plans de mobilitat. Vam aconseguir que l'empresa Urbanic ens ho fes, i ha estat durant aquest mig any o llarg, mig anyet, treballant amb el pla d'urbanisme, a veure com ens hem de moure, com hem de col·locar els cotxes en aquest poble que té les seves dificultats, i avui ens el presenten. Avui el presentem al poble. Hi ha hagut un apartat de participació ciutadana amb una enquesta sobre a veure quines mancances i quines coses veien en la mobilitat del poble, i a partir d'aquí han fet el pla. Què hi ha en el pla? Hi ha tres tipus de carrers, o quatre, però serien els de doble direcció, que serien els estructurals, no? Llavors uns altres que deixen lliure unes illes a dins, que aquests llocs envoltat d'aquestes línies més de doble direcció, que diguéssim, són d'una sola direcció, i llavors hi ha un bon pilot, sobretot al centre històric i a la Ricardera, bueno, diversos llocs, que és sobretot per anar a peu, que el cotxe hi podrà passar, però pensat per anar a peu, no?